Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes a una secció més de cinema i tecnologia, com sempre, aquí, a Metadata. I no és una secció més, que és la primera del 2025. De fet, estirant això al fil del 2025, fa ben poquet, vam fer un vídeo, que us el deixarem per aquí dalt, on parlàvem d'estrenes de pel·lícules i sèries tetxi que arribarien durant aquest any. I resulta que me'n vaig deixar una perquè pretenia guardar-me-la per un vídeo exclusivament per això, d'una sèrie de la que en parlem moltíssim aquí. És una mica la nostra bíblia, perquè ajunta ciència-ficció, distopia, tecnologia. Parlarem de l'estrena d'una nova temporada, i sí, estic seguríssim que ja ho has endevinat, també perquè ho posa el títol del vídeo. Parlarem de tot el que se sap de l'estrena de la 7ª temporada de Black Mirror que arribarà a Netflix durant aquest 2025. D'entrada no té data d'estrena, sí que és veritat que sabem que arribarà aquest 2025, que aquesta temporada constarà de 6 episodis, i a banda d'alguns noms d'actors i actrius que després en parlarem que sabem que participaran en aquesta temporada, no s'ha donat massa informació sobre de què aniran aquests episodis. Segurament a mesura que vagi avançant l'any anirem tenint informació, no patiu que en parlarem. El que sí que rumoreja, i això té molta fila que serà veritat, és que un dels episodis serà una seqüela d'un dels millors episodis de tota la sèrie, el de la temporada 4, el de USS Callister, que és com una mena d'episodi de Star Trek, estic segur que el teniu al cap. I que de complir-se aquest rumor serà el primer episodi en tota la sèrie que tindrà una continuació, perquè, com bé sabeu, Black Mirror és una sèrie antològica, és a dir, és una sèrie que cada episodi no té res a veure amb els demés i conclou les seves històries. El creador de la sèrie, Charlie Brooker, també ha confirmat, i jo crec que perquè ha quedat una mica escarmentat de l'anterior temporada, que per mi és bona, però sí que és cert que tenia alguns episodis que no quadraven gaire amb la temàtica Black Mirror, perquè escarbaven una mica més en el gènere de terror que no pas, doncs això, la ciència-ficció distòpica. Així que el creador, Charlie Brooker, ja ha confirmat que en aquesta 7ª temporada tots els 6 episodis seran purament distopia de ciència-ficció. Com us deia, el que sí que s'ha confirmat de forma oficial són alguns dels noms dels actors i les actrius que participaran en diversos d'aquests episodis. És una cosa habitual. Després de 7 temporades ja comencem a veure com funciona una miqueta la promoció sempre de les noves temporades de Black Mirror, i solen fer això, tiren una llista plena de noms i després, a mesura que es va acostant la data, ja ens van donant més informació dels episodis, els noms dels episodis, una mica de sinopsis de cada un. Han sortit noms com Paul Giamatti, Cristin Milioti, el qual ens acosta, no?, a confirmar això que dèiem de que hi hauria una seqüela de l'episodi de USS Callister, ja que ella és una de les protagonistes, si no la gran protagonista. També hi ha altres grans noms de figures emergents com Emma Corrin o fins i tot la grandíssima Rashida Jones. Sembla ser que en data d'avui encara s'està acabant de rodar, per tant, jo calculo que la sèrie sí arribarà aquest 2025, però no crec que arribi abans, diguem-ne, de l'estiu. Potser la tenim de cara al setembre, finals d'any, i tenint en compte una mica aquests comentaris que dèiem del creador, de Charlie Brooker, sobre, doncs això, que aquesta temporada tornarà a centrar-se molt més en la ciència-ficció pura i dura, en la distopia, en la tecnologia. És algo que a mi personalment m'agrada perquè em dona a entendre que, doncs això, les crítiques o aquests comentaris més negatius de l'anterior temporada, on ell també, doncs això, es va donar una mica de marge per aquesta llicència més creativa per part seva per tocar una mica temes que li venia de gust, com podia ser el terror. Està bé que digui, vale, ok, vull tocar el terror, doncs potser ho hauré de fer amb un altre producte, crear alguna cosa nova, però Black Mirror és Black Mirror. Escolto a la gent, escolto les crítiques i els hi dono el que desitgen. Perquè sí, personalment a mi m'agrada que els creadors doncs provin i toquin temes que els hi venen de gust, però doncs això, potser la manera de fer-ho no era canviar una temàtica tan marcada com la que és la de Black Mirror, i és que realment aquests capítols on ell tastejava una miqueta més aquesta part més de terror són els que van fluixejar bastant més. Així que molt bé per Charlie Brooker. Jo d'aquesta 7ª temporada n'espero bastant de nivell, la veritat. Esperem que es pugui confirmar aquest capítol, no, sobre aquest episodi tan popular com és el de USS Callister de la temporada 4, perquè realment per mi és un dels capítols més top de tota la sèrie, amb un elenc d'actors i actrius també bastant important, i estarem atents per portar més informació, per saber, doncs això, quan apareguin les sinopsis dels episodis. Miraré de fer un altre vídeo per parlar-ne, per anar fent xup-xup, perquè aquí ja sabeu que ens encanta Black Mirror. Aquí al canal trobareu un munt de vídeos sobre la sèrie, un vídeo similar al d'aquest sobre l'anterior temporada, fins i tot vam arribar a fer un tier list de tots els episodis de Black Mirror. És una sèrie que ens flipa i que seguirem de ben a prop, així que ja t'estàs subscrivint al canal, que és completament gratuït, i així podràs estar atent o atenta a quan pugem vídeos parlant de Black Mirror o de qualsevol altre tema relacionat amb el cinema i la tecnologia, que és el que aquí ens encanta. I ja ho saps, com dic sempre, si has arribat fins aquí, el vídeo t'ha agradat i t'ha entretingut el suficient com per deixar-te un bon like, que també és gratuït, encara no el cobrem. Apa, ens veiem aviat, ciao!